Índia té un Gandhi per enfrontar-se a la Gran Bretanya. Doncs bé, el nostre Gandhi és en Francesc Macià. Vaig sortir de casa convençut de viure un dia històric. Espanya s'acostó monàrquica i se levantó republicana. Venim en nom del poble a proclamar la república. No hagáis nada. Que puede interpretarse como una rebelión en Cataluña. Es cierto que gritan muera el rey. Han proclamado la república en Barcelona. ¿Así? Compats. En nom del poble que ens ha donat la victòria, proclamo la república catalana! Sí! Improvisació, rampell, gelosies, l'infantilisme típic de les esquerres sempre disposades a fer el ridícul. Escucha bien! Si no entra ahí no tendré más remedio que fusilarle con los demás. Hem d'actuar d'acord amb los republicans espanyols. Sí, sí. La república catalana. Catalana, sents? Si arriba l'exèrcit no podrem defensar-los ni 10 minuts. L'exèrcit no vindrà, home.